Migdia, Catalunya! Me cago en Déu com us estimem! Jo sóc el Lucifer, rei i senyor de l'infern, i he vingut aquí a Bellpuig a escampar el foc etern. Vinga, va, anem per feina. Primer que tot, volem donar les gràcies a tots els que esteu aquí. Moltes gràcies! Una altra menció especial a aquests senyors i senyores que estan allà, a l'Ajuntament, fent i desfent. El mèrit d'aquests versots és tan seu com nostre. Un aplaudiment per ells! Bravo! Sense les seves cagades no haguéssim pogut escriure aquests versots. Pitjor no es pot fer. Deixeu-me que us presenti els protagonistes d'aquest cacau. Aquí va. Com la Roja, eh? Anirem així. Comencem pels suplents de l'equip. La bèstia amagada. Els més votats a les últimes eleccions. Convergència i Unió! Vinga, va, va, va. Comencem pel primer. Volia ser el successor i amb les ganes es va quedar. El Delfí del Pont, el central de la rellotge, Ramon Torres! Vinga, va, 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 més, més gent. La segona de la llista, la tigressa convergent, la tia buena, ala, Glòria Roig! Vinga, va, un altre, un altre. No hi ha ningú que faci més, faci tant soroll per arreglar un endoll. La xispa de l'equip, home de pilota, que no pilotes, Salvador Monjó! A la porta del despatx de l'alcalde, aquest no aixugava el deute, el fabricava, Xavier Berenguer! I ara el fruiter de la selecció, sembla un gosset de peluig. Una menció especial a l'alcalde de Seana, en cinquè i últim lloc dels suplents, Ramon Gassó! Sí senyor, això és una banqueta com Déu mana. Però anem a les coses importants i a furgar a veure què trobem dins l'equip titular de la selecció municipal. A veure si els deixem ben verds. Vinga, va, comencem. El petit de la casa, el que tragina la cultura amunt i avall, el que passarà la història per no aconseguir treure els gegants, el que a falta de fum et gorreix a tabac. Sí senyors, és en Ramon Porca! Vinga, vinga, un altre. El que remena les arques municipals i només hi troba teranyines. El que va començar com una bèstia parda i ara que ha trobat un forat per l'Ajuntament poc treu el cap. Sí, és en Xavier Solla! I continuant, ara agafeu-vos fort, perquè veu el primer pes pesat. Per allà on passa tot ho arrasa. Sí, sí, i la brigada porta. Sí, família, ho heu entès, que això de cridar fa de mal manar. És l'huracà Ramon Solla! Haurem de parlar d'altures, com no? Hem de parlar de les reformes que s'han fet al pavelló perquè el regidor de torn s'hi pugui passejar amb sabates de taló. El que no deixarà construir pisos més alt que ell, sí! L'Skyland de Bellpuig, el gran de cel de Bellpuig, Rosen Coats! Municipal, la fèmina dels afers socials, la marassa de Bellpuig. Homes, ull, vigileu amb la feminista que no us foti un bon cop de cul. Sí, gent, estem parlant de la Dolors Pujol! Vull dir, perquè el número 1, què em vols dir? No em cal parlar, perquè clar, és bon noi, eixerit, amable, afable, aixeca la tapa del vàter quan pixa. Hòstia, és que això no ho fotia ni Jesús vostre senyor. Mira si és bona persona. Quan entres al despatx no saps si estàs confessant-te o què, vull dir... Hòstia, noi, cago en Déu, López, fot-li un esmorzar de caçador, carregat de bitxo querelet a veure si apareix la mala llet, cony! Vinga, va, diguem-ho tots a la vegada, que aquest també el sabeu. En Ramon Jounou!
Sí, família. Aquest és l'equip, aquest és l'equip. Però ja falta poc per les eleccions. I de regidors també en deuen faltar, jo què sé. Per tot cas, presenteu currículum al Recanvis Baldric. Val? Però tranquils, que això no s'acaba aquí. Perquè les tropes tinc preparades. Els focfoll m'ajudaran. Tots aniran a la guerra quan els tiols s'obriran. El terror del món entero i capità d'aquests xiquets. Comandant aquestes os, sembrarem arreu discòrdia i fotrem un gran enredo on hi haurà misericòrdia. Mica diable valent, fes formar ja la brigada, que el cel i el mal govern fotrem bona escombrada. Dolents, no sigueu buscarols, he vingut a defensar el poble dels tres turons. Sóc l'arcàngel Sant Miquel, que porto la llum del bé, i amb una espasa lluitaré amb tu, malvat Lucifer. Sant Miquel, et tallarem les aletes. Res podràs fer contra el mal, ni tu ni els espasetes. Ja estic tot excitat. El ball de diables ja és aquí. Fotrem versos en cascada per tombar el poder diví. Com m'agrades, Lucifer, ja et faré de mestressa i al teu costat lluitaré com fogosa diablesa. Escamparem per aquests plans els vostres pecats capitals. Vinga, dimonis, fem guerra, que ressonin els tabals! M'emprenyin, que el sofà del cul no trauré. Entitats que no em busquin, doncs Perés em fa el merder. Quan entro a l'Ajuntament, se'm remena la consciència. Empalleixo contínuament observant la incompetència. Ja n'estem fins als collons d'arrossegar-nos pels racons. Doneu-nos un bon local, no ens toqueu més la moral. Si encara no heu vist el nostre espai, truqueu al Ramon Forcat i una visita d'esmai us faran aquell forat. La Montlau, hipotecada, o més aviat, regalada. Que tenint-la tancada, estalviarem una morterada. I el casal d'entitats? Allí estarem apretats. Com una casa ocupada per la llar de jubilats. Sempre que d'això parleu, surt la promesa del castell, que ja ningú se la creu ni la tonta del taulell. Si algun dia allà dalt ens traslladeu, no us penseu que els dimonis foc foll us deixarem fer-hi un museu. La banda municipal ve que té un bon local i els nostres tabalers assagen pels carrers. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré, i a l'Ajuntament i del darrere fins que ens tregui de la ratera. Envejós en sóc de mena. Tot el que té el meu veí, sigui bo o sigui dolent, avui sempre per a mi. La història del Millet és la història d'un gran cabró que associu amb el govern s'enduia la subvenció. Però no és l'únic que ha sortit. Uns altres van fer unió durant el tripartit per forrar-se amb la construcció. Durant un en fila índia, pel darrere us donaria. Ho faria cada dia, segur que us agradaria. El País Valencià, un vestit, ha posat el crit al cel. No sé pas per què ho han dit, si sempre ens foten el pèl.